comú denominador. Primer es calcula el mínim comú múltiple dels denominadors. Vale, ja sabem els denominadors, que serà 5, que és igual a 5. 10, que és igual, És igual a 2 per 5. I 12 igual a 2 elevat a 2 per 6. El mínim comú. múltiple és Dels números que coincideixen, agarre el major. de major a exponent, molt bé. N'agarrarem només un i el 3. Molt bé. El resultat és igual a? 60. Molt bé. A continuació, el mínim comú múltiple li dividim pel dominador i després multipliquem pel numerador. Val, si n'hi ha 3 fraccions, hem de veure que també hi hagin 3 fraccions. I baix dels denominadors ficarem? 60. Per tant, 60 anem a dividir-ho ara entre 5, que dona? 12. I 12 li multipliquem per 2, que dona? 24. Molt bé. I ara anem a fer la següent fracció, 60. Le dividim entre 10, que dona 18. No, 6. 6. I si li I le multipliquem per 3. Molt bé, ja havies dit el resultat, molt bé. I ara 60. 60 le dividim per 12, que dona 5. I le multipliquem per 7, que dona 35. Molt bé, Eric.